Doncs ja posarà la pilota en joc Leire, veurem què farà. Toca en curt per la central. Avança metres l'Espanyol, que vol buscar el segon del partit. Pilota a l'esquerra, compta el bon robatori d'Helena Barco. Laia Palomeres, Laia! Para Leire, fantàstica l'aturada de Leire. Segueix Laia, la combinació amb Helena Barco per Lauri, gol, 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 Lauri! Gol de la Unió Esportiva Figueres, el robatori perfecte d'Helena Barco que combina amb Laia Palomeres que xuta, rebutja la pilota a la portera Leire, torna a aparèixer la mateixa Helena Barco per darrere, l'assistència és boníssima per Lauri Rei, que amb cama dreta etziba un xut perfecte que bata la portera Leire. Minut 12 de partit, Espanyol 1, Figueres 1. Atenció, perquè ara la té Lauri Rei, veurem què farà Lauri, combina amb Helena Barco. Helena Barco fa una assistència boníssima aèria, compta la central de l'Espanyol que no hi pot arribar. Lauri Rei, la vaselina, fora! L'ha tingut Lauri Rei, ocasió claríssima de la Unió Esportiva Figueres. Vegin com la mateixa Lauri condueix al mig del camp, la passada és molt bona, amb cama dreta. Veiem com Helena Barco aixeca el cap, l'assistència és boníssima també amb la seva mateixa cama dreta, la jugadora de l'Espanyol que no rebutja bé amb el cap, i Lauri Rei que es planta pràcticament davant de la portera a metres de distància i aixeca la pilota amb una vaselina increïble que per molt poc no supera la portera de l'Espanyol. Compte ara que la té la Unió, avança metres altra vegada Helena Barco, veurem què farà Barco, l'assistència és molt bona per Laia que pot xutar, Laia, para Leire, quina aturada de Leire, mare de Déu, hem tingut l'ocasió per fer el 1-2, aquí la veuen com Helena Barco la posa llarga, superant la central de l'Espanyol, la caça molt bé Laia Palomeres, que amb cama esquerra xuta, però per baix la portera Leire i aconsegueix atrapar el llançament. Ens estem apropant i de valent, així que atenció, perquè ara la té l'Espanyol, veurem què farà el conjunt periquito, remena per banda esquerra, la centrada és bona, Júlia! Atrapa molt segura Júlia, aquí tenen la repetició, com la jugadora de l'Espanyol l'ha encarat a la nostra dorsal 2, a Carla Bravo, aquí ho tenen, com treu al centre i Júlia molt atenta, bloca la pilota i es llença al terra. Seguretat al poder de Júlia Vila, avui aquí a la ciutat esportiva Dani Jarque. Compte, que ara ho segueix intentant l'Espanyol, Júlia! Torna a aparèixer Júlia, seguríssima, pilota aèria que atrapa amb les dues mans la nostra portera, que està siguent una garantia de vida avui aquí a Barcelona. Compte ara que l'Espanyol ho intenta per banda esquerra, segueix percutint la jugadora periquita, el xut, Júlia! Quina gran aturada de Júlia a la seva esquerra, llançant-se i atrapant una pilota complicadíssima que bé ha blocat Júlia, aquí tenen la repetició, i el xut era molt perillós, amb cama dreta, i Júlia es llença amb tot i atrapa una pilota molt difícil. Atenció, perquè ho segueix intentant l'Espanyol, és Mariona, avança metres Mariona, el xut, Júlia! Altra vegada Júlia, sent decisiva, aquí ho tenen com Mariona, se'n va cap endavant, supera Carla Montoriol i el xut amb cama esquerra és molt, però que molt ben atrapat per Júlia baix, era complicadíssima perquè li ha botat a davant, segueix Júlia Power, compte ara, que ho intenta l'Espanyol altra vegada, veurem què farà el conjunt barceloní, Júlia en dos temps, Júlia! Altra vegada Júlia Vila, increïble el partidàs que està fent la portera figuerenca, impressionant l'exhibició de Júlia Vila avui aquí a la ciutat esportiva Dani Jarque, complicadíssim el xut a baix i amb dos temps reacciona, la pilota va cap a dins i la torna a atrapar. De traca i mocador, l'espectacle de Júlia Vila avui aquí amb la Unió Esportiva Figueres, increïble, Compte el córner, executa l'Espanyol el córner, que bé ho ha fet ara! Que bé ho ha fet Fatu Valde, rebutjant amb el puny exactament dret. Aquí la tenen, valenta,
amb una sortida molt complicada. Fatu Valde, que salva els mobles per la Unió Esportiva Figuera. Quines dues grans porteres té la Unió Esportiva Figueres. Compte ara l'Espanyol, que ho segueix intentant el rebuig. Fatu! Atenció perquè segueix la bola viva. Fatu! Increïble Fatu Valde amb dos temps, aturant una bola complicadíssima que hagués sigut el gol de l'Espanyol. Aquí ho tenen, com rebutgen una jugadora nostra i arriba amb tot per rematar la feina amb cama esquerra, la dorsal número 8 de l'Espanyol, la jugadora Daniela Arias, i Fatu Valde un dia més a l'oficina salvant a la Unió. Increïble. Atenció, segueix el perill l'Espanyol, la paret és boníssima, compta la dorsal 20 que ho intenta, és Lucía Martín. Fatu al terra molt segura, blocant la bimba. Quina bona combinació entre aquesta dorsal 20 que ens està encantant Lucía Martín, que ha combinat molt bé amb la dorsal número 15, amb una incisiva també Laia Escoter, i el xut, el bloca perfecte Fatu al terra. Mare de Déu, les porteres de la Unió com estan avui, fent un autèntic espectacle, una autèntica exhibició per evitar una derrota més contundent. Compte, el centre és boníssim. Atenció al xut! Fatu! Altra vegada Fatu! Increïble l'Espanyol en aquest atac per banda dreta, el mal rebuig de la nostra defensa, i es quedava totalment sola a la banda dreta per empalar la dorsal número 14, Ivet Rodríguez, però Fatu ha estat molt segura i ha atrapat a la seva banda esquerra. Increïble Fatu. Atenció perquè segueix tenint perill l'Espanyol. Avança metres Mariona, veurem què farà la dorsal 9. Continua Mariona que supera les nostres defenses. Mariona, Fatu! Mare meva, Fatu! Quin tros d'aturada amb la mà esquerra, complicadíssima. Fixin-se com la dorsal 9 de l'Espanyol, Mariona Salvador, retalla, deixa de terra Carleta, també se'n va d'Erika Moya, i en última instància treu un xut perfecte amb cama esquerra que Fatu Valde desvia per enviar la pilota a córner. Senyores i senyors, ho estem passant malament, estem patint aquí a la ciutat esportiva Dani Jarque, però seguim més vives que mai. Hem de seguir creient. Vinga, va, noies, a per l'empat. Som-hi, que es pot. Endavant, Unió, creiem en vosaltres. Va, a per totes, noies, amb il·lusió, amb perseverança. Som-hi!